Jo crec que és el repte més important que s'ha trobat a la regidoria d'esports d'aquest Ajuntament amb anys, amb l'esport. No és un repte fàcil, però no és un repte impossible. Ho tirarem endavant, això està clar. Això que ho tingui clar tothom, no? Ens hem trobat unes instal·lacions molt precàries, no eren les instal·lacions que ens haguéssim volgut trobar. El que sí que demano, i segueixo demanant, és que l'usuari tingui paciència, perquè l'usuari paga i té dret a queixar-se i a transmetre tota la problemàtica que pugui tindre la instal·lació actual. Però el repte més important que tenim ara dins del que és el Montcada Aqua és reestructurar tota la sala de fitness. Tota la sala de fitness. Per què? Perquè ens hem trobat amb unes màquines que tenen 22 anys. Aquestes màquines s'ha fet poc manteniment d'aquestes maquinàries. Ens trobem que les maquinàries es trenquen, ens trobem que s'han trencat i no tenim aquest material per poder-ho arreglar, perquè la maquinària normalment amb 22 anys està obsoleta. Doncs volíem tindre més espais de sombra. En teoria hem fet un estudi per posar parasols, més hamaques pels usuaris de la piscina, més hamaques. Volíem, sobretot, arreglar les dutxes. Sí que és cert que volem ampliar amb més taules la sala de pícnic. Tindrem vigilància tots els dies. Hi haurà un vigilant que cobrirà des de dilluns fins a diumenge. El preu de la piscina va sobre uns 6 euros, l'entrada general de persona, no? Dia. Aquest preu, que la gent tingui clar que per l'Ajuntament és deficitari. A l'Ajuntament, una persona per dia a la piscina li costa 11 euros. Nosaltres els preus no els posarem, d'entrada general, ni molt menys. El que sí que tindrem que fer un ajust seria en el preu de l'abonament d'estiu que té la gent a la piscina. Ens agradaria tindre un camp amb unes grades altes, com és a la ferreria, i la part de sota doncs, tindre els vestidors d'obra, un bar, unes oficines que tinguin, no sé, lavabos, tot actualitzat perquè està tot molt precari, no? Aviam, quan tinguem l'estudi real de com queda el camp i els costos reals que queden, doncs llavors tindrem que mirar la manera d'intentar aviam com es finança i com es fa. És la realitat, aquest any no estarà ni molt menys, això està clar, no? I en principi, doncs, dins del que és el nostre mandat, ens agradaria portar-ho a terme, no? Hem marcat un full de ruta, vam recollir les seves necessitats. El que primer volem fer és realment quina és la quantitat de gent que va als casals. Llavors nosaltres el que volem és potenciar que la gent de Montcada vagi als casals. I un cop tinguem tota la gent que va als casals, nosaltres valorarem, depèn de l'afluència que tinguem en els casals, si hem de posar una residència, si hem de fer un centre de dia, si no. Sí que és cert que una residència pública ens agradaria a tots,